Bon dia i benvinguts a altre programa de Polifacètics UPV, el programa on donem visibilitat a les activitats i iniciatives que tenen les càtedres de l'Universitat Politècnica de València, concretament al campus de Gandia. En aquesta nova entrega ens centrem en la Càtedra de Turisme Intel·ligent, on podrem veure el banquet valencià experts a l'àmbit turístic com són Lola Teruel, Vicente Altur, Lluís Miret i Agustín Gómez. A més, a des de juny a la Safor hem tingut el plaer d'entrevistar a Vicente Mascarell, regidor de turisme a Sia Gandia. Hem parlat de temes relacionats amb els estudis de turisme i molt més, que veureu a continuació. I per últim, al viatge per la Terreta hem parlat amb Alberto Palomares, director del nou màster d'intel·ligència turística. Dit això, comencem. Bon dia i benvinguts a un altre programa de Des de Juny a la Safor. Avui, a l'edifici Urbalab de Gandia, tenim a Vicent Mascarell, el concejal de Turisme i Platja de Gandia. Bon dia, Vicent. Bon dia. És un plaer tindre't així. Moltes gràcies per la invitació i per l'oportunitat. Gràcies a tu. És un plaer. Primer anem a començar perquè aquest any es celebra el 25 aniversari dels estudis de turisme a Gandia. Quina és la teua percepció respecte a l'impacte que aquests estudis van a tindre en el turisme de la ciutat de Gandia? Bueno, l'arribada de l'Escola Universitària de València a Gandia va ser una oportunitat en molts àmbits per a la ciutat, en especial no? Tindre la universitat a Gandia, que tornàrem a ser universitat després de diversos anys i que a més incorporara, pues, en aquest cas, l'espai del turisme, no? La llicenciatura de turisme per a nosaltres ha estat una gran oportunitat, no sols en si perquè ens situa com a foc o com una ciutat turística que a més té estudis universitaris de turisme, hi ha molt poques ciutats a l'estat espanyol, sinó a més que acaba nutrir-se, no? Eixa intel·ligència, no? Eixa capacitació que està a la nostra ciutat a través dels professors i l'alumnat, d'alguna forma sempre impregna tota la ciutat. Des d'aquest punt de vista hem vist que actualment, després de 25 anys, són molts els licenciats, aquells estudiants que apostaren per aquesta formació i que s'han quedat a la ciutat, a Gandia, i també molts joves de Gandia i comarca que s'han vist seduït, no? Entenent que som un destí turístic, que tenim una àmplia oferta laboral, s'han vist seduïts per a formar-se, no? Amb la qual cosa, Gandia ha millorat, ha guanyat substancialment amb l'arribada de la universitat en general, com he dit abans, i l'arribada dels estudis de turisme en particular. Quina és la seva percepció en relació a la formació dels estudiants i treballadors en el turisme? A veure, la formació, conforme apuntàvem, és essencial en totes les rames, no? de la vida. Cada vegada hem d'estar formant-nos permanentment. El sector del turisme, jo sí que diferenciaria dos àmbits, dos estrats. Probablement la formació en els àmbits de direcció és la que actualment Gandia sí que té una formació important. Aquells que acaben la llicenciatura pues poden assumir rols de direcció i de gestió en elements, en subtrats alts del moviment emprenedor, però sí que jo veig una carència, probablement la necessitat de que formem i d'una forma permanent tots els elements de l'àmbit del turisme. I ahir probablement hem de fer també una crítica general. No hi ha una formació a la demanda existent i per això també estem treballant per a que Gandia acudi a un centre de formació professional per a formar altres elements essencials en el turisme, com pugui ser el món de l'hostaleria, el món també dels viatges, són d'alguna forma són carències fonamentals. Però la formació, jo vull ficar un èmfasi, també deu d'anar acompanyada d'una major remuneració. Devem de ser capaços de capacitar al sector, però també devem de pagar més i millor als treballadors per a poder ser capaços d'exigir-los una major formació. La dignificació en el treball del turisme és essencial, però ha de vindre també acompanyada d'un major salari. I ahir devem d'anar de la mà els
els espais públics, però també el sector empresarial privat, que sense ell el turisme no tindria eixida. Ara anem a passar al tema del turisme intel·ligent, que és un concepte que ha tallat amb força en la gestió turística actualment. Què s'està fent en Gandia en aquesta línia? Gandia farà qüestió de 3-4 anys que va aprovar un pla estratègic de turisme intel·ligent. Vam ser el primer destí turístic de la província de València, el segon després de Benidorm a la Comunitat Valenciana, en tindre aquest pla estratègic. Un pla estratègic és, com ja diu el nom, una fulla de ruta que ens ajuda a anar transformant la nostra destinació turística cap a un destí turístic més intel·ligent, més sostenible, més innovador, i ahir ho estem fent en força. Això ens ha possibilitat no sols a millorar, la millora ha de ser contínua, ha de ser també individual, sinó hem impregnat a tot el sector privat de Gandia. Actualment, jo penso que és fruit del pla estratègic de turisme intel·ligent, ens ha permès accedir a ajudes internacionals. Tenim 3 plans de sostenibilitat turística en marxa, ens ha ajudat a millorar també la nostra oferta privada. Som la destinació turística amb més certificats CICTES que qualifiquen la qualitat en els serveis dels empresaris, i res és casual. En qualsevol cas, devem d'estar permanentment millorant. La innovació i la intel·ligència són aliats imprescindibles de tota gestió pública, però com també solem dir, el turisme o serà sostenible o no serà, i la intel·ligència i la sostenibilitat estan unides de per sempre. Estem en aquest camí, estem buscant aliances, buscant inversions públiques i privades, però jo penso que hi ha un compromís ferm de l'administració, dels funcionaris públics i també de molts elements privats que ens fa que això sigui una garantia d'èxit. Respecte al personal que a aquesta línia de turisme intel·ligent, què necessitats de personal té aquesta línia i què li demanaria a un màster d'intel·ligència turística com el que es va implantar el pròxim any en la UPV? Bueno, són coses diferents. L'administració pública té una carència important d'enginyers i probablement sense enginyers tècnics, sense enginyers en esta matèria, siga molt difícil que s'innove. D'ahí jo penso que l'administració durant molts anys ha donat l'esquena a l'enginyeria com un element essencial de l'administració pública. Aquesta és la assignatura pendent que tenim com a ajuntament, que tenim com a ciutat, i hem de ser capaços d'impregnar l'administració de la mentalitat dels enginyers. Això com a aspecte general per a innovar en qualsevol aspecte de lo que és l'administració. Respecte, i ahí, òbviament, turisme, com forma part, és un departament important, també, encara que anem pal·liant poquet a poquet aquest aspecte. I després és una gran notícia, el tema, la possibilitat de que Gandia siga acullida de nou un dels pocs màsters o dels primers màsters on incorporen la intel·ligència i la innovació en el turisme, és una gran oportunitat en si. Ja ho va ser fa 25 anys l'arribada de la universitat i l'arribada dels estudis. Ara és un pas més que ens anima molt, ens fa assumir una gran responsabilitat, però és una notícia en termes per a la ciutat i per a la competitivitat turística de Gandia és essencial. Però per lo demés també ens ajuda com a destí universitari, tindre estudis que oferisguen eixides laborals solvents i estables, doncs és essencial per a que un jove decidisca on i què estudiar. Així, Gandia va poder competir millor en aquest món de les universitats i la formació, però anem a ser capdavanters incorporant un màster que ve a englobar allò que volem ser. Gandia avança cap a una destinació on la innovació i la sostenibilitat és essencial per poder transformar el nostre destí turístic com a destí turístic madur en sol i platja, avançar en un món cada vegada més competitiu i fer-ho de la mà de la intel·ligència i de la qualitat, penso que és de les millors encerts que podem fer com a ciutat. Pues moltes gràcies, Vicent, per haver vingut ací a parlar del turisme actual a Gandia i també de com està el turisme intel·ligent també desenvolupant-se. I amb així hem terminat el programa i volíem agrair a l'Ajuntament de Gandia per haver-nos deixat aquest espai per a gravar aquest programa.
Benvinguts a Viatge a la Terreta. Avui tenim el plaer d'entrevistar Alberto Palomares, professor de la Universitat Politècnica de València i el director del nou màster en intel·ligència turística. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Anem a començar amb l'entrevista i anem a començar la pregunta aixina com més base. Com descriuries tu el nou màster en intel·ligència turística hacia l'UPV? L'objectiu principal d'este nou màster és complementar la formació que ja tenen los alumnos que estudian aquí el grado de turismo. Entonces, nuestro objetivo era añadir nuevas competencias, nuevos que no se han tratado en lo que es el grado, en concreto todo lo que tiene que ver con la digitalización, con la analítica de datos, con las redes sociales, con un poco con todos los temas que hoy en día están muy de actualidad. Ese sería un poco el objetivo como básico del máster a la hora de diseñar el plan d'estudis. Relacionat amb les assignatures, quines són les que s'impartirien en el màster? Sí, el màster està dissenyat un poc com el proceso de la intel·ligència turística. La intel·ligència turística és un concepte que se lleva trabajando desde hace años, por ejemplo, en el INVATUR, que es el Instituto Valenciano de Investigaciones Turísticas. Es un poco el que ha desarrollado este concepto de inteligencia turística, también se han desarrollado los conceptos de destinos turísticos inteligentes. En resumen, se puede decir que es cómo podemos pasar de los datos de la información a información que realmente sea útil para los destinos y las empresas, de forma que puedan utilizar esa información para tomar decisiones estratégicas. Por ejemplo, pues cómo comercializar sus productos y sus servicios en las redes sociales, en Internet. Entonces, las asignaturas un poco cubren todo el proceso, desde asignaturas un poco más matemáticas, que es de coger los datos en bruto, procesarlos, asignaturas un poco más informáticas de trabajar con esos datos, con esos procesos informáticos para transformar y obtener los datos, pasando por asignaturas más del ámbito del turismo, de empresas y destinos, de cómo obtener indicadores y parámetros que sean significativos para estas empresas, estas instituciones, y luego con toda esa información pues tomar decisiones estratégicas. Normalmente las decisiones estratégicas estamos pensando en la comercialización, en la promoción de los destinos. Claro. Es un poco, en líneas generales, lo que pretenden un poco las asignaturas de nuestro plan de estudios. ¿Y quién sería la metodología que se usa en el máster para impartir estas asignaturas? Sí, las metodologías docentes así básicas son bastantes prácticas informáticas. También vamos a trabajar lo que denominamos proyectos transversales, que es un tema que se trabaja bastante aquí en la Escuela Politécnica de Gandía, que pues, en diferentes titulaciones nosotros pensamos que es una metodología docente muy productiva, donde participamos diferentes asignaturas y trabajan los alumnos en proyectos comunes. Y también es Otra parte es lo que nosotros llamamos aprendizaje de servicio, entendiendo que nosotros estamos en un entorno turístico y el propio entorno nos da información para nosotros trabajar en el máster y lo que nosotros obtenemos pues también puede beneficiar al entorno. Claro. ¿Y los estudiantes de aquest nou máster, quines competències adquiriran? Sí, nosotros sobre todo la orientación es sobre todo a estas competencias un poco digitales, de saber trabajar con datos, de saber formatos de datos diferentes, cómo pues, transformar esos datos en información útil. Esa es un poco sería la competencia básica y sacar indicadores que les permitan adaptarlos a donde estén trabajando, pues por eso, pues para promocionar, para comercializar, para un poco lo que sería lo realmente importante es conseguir esas decisiones estratégicas a partir de los datos. Esa un poco sería la competencia básica del máster. ¿Y en aquestes competències quines eixides professionals tendría el máster? Pensamos, no es que solo lo pensamos, es que tenemos información, por ejemplo, de informes de INVATUR, que es el Instituto Valenciano de Investigaciones Turísticas, de SEGITUR, que es el equivalente a nivel de España, del Libro Blanco de Turismo de la Comunidad Valenciana. O sea, tenemos mucha información en la que se ve que el sector, los profesionales, desde hoteles, ayuntamientos, todo tipo de empresas y organizaciones del sector turístico, lo que están buscando es precisamente perfiles que tengan estas competencias, digamos, digitales, tecnológicas, que es lo que está ahora demandando el mercado. Entonces, por eso nosotros pensamos que el complemento al grado de turismo y al grado de ADE, que son un poco las dos
los dos puntos de acceso principales para el máster, creemos que este complemento sí que les va a ayudar a incorporarse en la vida profesional, porque es lo que demanda el mercado. Pues molt bé, estem molt agraïts de que hagis contestat a les nostres preguntes sobre el màster, sobre el nou màster, i això és tot. Moltes gràcies. Nada, moltes gràcies a vosaltres per la entrevista i per la promoció del màster, que esperem que sigui un èxit. Pues sí, esperem, esperem. Perfecte. I benvinguts a tot a una altra entrega de Polifacètics, un programa on podeu veure tota la informació i activitats que realitzen les càtedres de la Universitat Politècnica de València, ací, al campus de Gandia. Avui, a aquesta tertúlia, tenim Agustín Gómez, director de la Gastrocasa, el primer hotel del país que va rebre el certificat d'intel·ligència turística. També tenim a Vicent Altur, subdirector de les càtedres d'Empresa, Ocupació i Emprendedoria. I per últim, també tenim a Lluís Miret, professor de la Universitat Politècnica de València. Bueno, benvinguts a tots i gràcies per estar ací. Anem a començar amb tu, Vicent. Primer que tot, podries explicar-nos en què consta la càtedra de turisme ací al campus, els seus objectius, la seva importància... La càtedra Gandia Turisme Intel·ligent és una iniciativa de l'Ajuntament de Gandia. L'Ajuntament de Gandia està molt interessat en promoure i tirar endavant tots els temes de turisme. Són la segona ciutat turística en importància en la Comunitat Valenciana i des de sempre, diguem, ha invertit molt i ha participat molt en totes les qüestions. El nom de turisme intel·ligent ve donat per les següents, és a dir, normalment el turisme tradicional se feia a través de les agències, diguem-ho, a través de les guies que uno comprava en una llibreria, però avui en dia tot el turisme pues, se fa a través d'internet, a través de les plataformes i a través de tota una sèrie de tecnologies. I per tant, diguem, l'Ajuntament veu en el campus de Gandia una oportunitat per tal de tirar endavant totes aquestes qüestions. Val? Hem de pensar que no només és la consulta dels hotels i de les rutes, sinó també avui en dia hi ha tecnologies com són la realitat augmentada, és a dir, que poder veure un monument abans d'estar allí, veure-lo com era en la seva època abans de ser destruït. I després també hi ha unes altres qüestions com són el tema de la meteorologia. Quan viatgem volem saber quina temperatura farà, és a dir, si estarà núvol o plourà, i totes aquestes qüestions fa falta pues, tindre sensors, càmeres que li indiquen a l'usuari, diguem, saber si pot anar o no pot anar, etc. I per tant, des del campus, les titulacions de tecnologies interactives, telecomunicacions i comunicació audiovisual permeten, diguem, posar nous productes en funcionament. Ara aquesta pregunta, anem a centrar-la en Lluís. Com és la formació turística ací a Gandia, a l'UPV? I quins avantatges d'estudiar ací? El que és la formació turística, a partir de l'any que ve, serà diferent. Fins ara ha estat molt centrada en un grau, en el grau de turisme. Bé, ja fa uns anys que tenim també el doble grau a de turisme. I a partir de l'any que ve s'iniciarà un màster en intel·ligència turística en el que tenim dipositades moltes esperances. Crec que és la línia en la que hem de seguir. Nosaltres som una universitat politècnica, per tant, l'avantatge comparatiu que podem donar als nostres alumnes respecte a altres escoles de turisme és precisament la tecnologia. La tecnologia, per altra banda, en el turisme cada vegada és més important. Moltes vegades se té una imatge del turisme com un sector de baix valor afegit i poc tecnològic, etc. I això és completament fals. Primer, que el poc valor afegit no té sentit. El turisme és vital en el PIB espanyol, és el sector que més riquesa crea, però no sols a nivell internacional, és el segon que més crea, i a nivell espanyol, i en el nostre territori en concret, és el que més riquesa crea i que més llocs de treball. Altra cosa és, hi ha un debat sobre què tipus de llocs de treball se creen, però també és un sector
Per una banda s'utilitza una mà d'obra poc qualificada, però això és un error des del punt de vista competitiu, perquè al final tu guanyes competitivitat pues, aportant valor i aportant pues, si se treballa i si aquests treballadors se formen. Però, per altra banda, hi ha una altra, hi ha gent que se dedica al turisme al que el que té que tindre molts coneixements empresarials, tecnològics, d'idiomes, etcètera, no? A vegades és un sector molt, molt polaritzat. I nosaltres el que tractem, i el que portem molts anys des de la UPB, és tractant de formar i tractant de crear aquesta mà d'obra, i no només mà d'obra, si és Agustí, també és d'empresaris, no? I emprenedors del món del turisme que isquen ben formats i que siguen capaços de competir en un sector molt, molt competitiu com és el turisme i on fan falta moltes habilitats que nosaltres pues, tratem d'aportar des de la UPB. Molt bé. Pues, per últim, anem ara a parlar amb Agustín, que com ha dit Lluís, aquest any va ser implementat així a la universitat un màster d'intel·ligència turística. Quines aptituds creus tu que pot brindar aquesta nova formació? Bueno, yo creo que tener la suerte de que tengamos en Gandía el campus con la carrera de turismo, el grado de turismo, nos da ya, por lo menos a los que hemos sido alumnos, nos da una base para conocer lo que es el sector, un primer contacto con el sector, saber de empresas, saber de legalidad, saber cómo se estructura todo el sector turístico, pero luego es necesario profundizar en temas más concretos y un máster como este yo creo que te ayuda a, sobre todo, a adaptarte a los nuevos tiempos, a saber por dónde va el sector y a tratar de entender la importancia de la información turística, de los datos, esto que hablamos ahora del Big Data, todos esos datos. Creo que un máster o un curso especializado en esto es importante porque, por ejemplo, al empresario nos ayuda a tener información que podamos analizar y luego la podamos aplicar para diversas estrategias turísticas, tanto de venta como de gestión, como pues, intentar conocer mejor al cliente y conocer mejor el sector, sobre todo ahora. Estamos viviendo también en las últimas semanas o meses una nueva tecnología que va a llegar, que es esta web 3.0 con la inteligencia artificial, el blockchain, todo eso. Creo que aplicado al turismo puede ser muy útil para mejorar las estrategias de marketing, para mejorar también las estrategias de gestión, para conocer mejor al cliente y poder ofrecerles mejores productos y mejores servicios que se basen también en las necesidades que tienen los turistas en este caso. Es que moltes vegades se pensa no s'és conscient de lo tecnològic i lo innovador que és el sector turístic. I jo crec que així, els que ja tenim una edat, el primer que van comprar en internet va ser una nit d'hotel o un bitllet d'avió. O sigui, va ser el sector pioner en compra-venda per internet, fins i tot abans que la banca. Va ser el sector turístic, i el sector turístic al darrere, el que passa és que la gràcia està en que no es vega la tecnologia, però el sector turístic és un sector molt, molt tecnològic, on les innovacions, a més, és un sector pioner que s'adapta molt pront a les noves tecnologies i les aprofita. I que moltes vegades aquestes noves tecnologies tenen su principal o su primer impulso gràcies al turisme. Y hablaba antes de la cátedra de turismo, que yo me acuerdo que yo en 2008 fui becario de la cátedra de turismo y los estudios que hacíamos ahí eran estudios de productos turísticos para Gandía, estrategias de comercialización, la ruta de los Classics, que se hablaba en aquellas épocas, que hicimos un análisis de los recursos para establecer la ruta de los Classics. Ahora la cátedra de turismo va por otros caminos que tienen que ver más con la tecnología y con los nuevos sistemas de información para poder aplicarlos al sector. Claro, y estava sent els últims anys també una demanda, sobretot tant del sector públic com del sector privat. Hi ha una dita per ahir, el que no es pot mesurar no es pot millorar. I és cert que avui en el sector turístic hi ha una demanda de dades enorme i de gent que sàpiga
Ya no de edades, las edades están, claro, de gente que sabía gestionar. El problema que tenemos es que es saber analizar esos datos y saber utilizarlos, porque datos, podemos captar miles y miles de datos, pero si luego no los sabemos analizar y aplicar, no nos sirve de nada toda esa fuente, todas esas informaciones. Entonces, tener sistemas y personas que ayuden a interpretar esos datos creo que es la clave para que podamos hacer estrategias más eficientes. Bueno, jo penso respecte a el que esteu comentant, diguem, un repte que té la universitat en aquest cas és donar resposta a una necessitat que heu comentat, és a dir, per una part està tot el tema tecnològic i per altra part està el que és la formació turística clàssica en idiomes, en creació de productes, en economia, etc. Juntar aquests dos perfils, o bé en grups interdisciplinars o bé a través del màster i de la formació, jo crec que va ser el pròxim repte de futur que té en la universitat i el campus de Gandia en la seva titulació de turisme, diguem, lligar-la amb les altres camps que li fan falta per a poder funcionar, no? Sí, sí, porque ahora es que se habla también de esto de inteligencia artificial, que dice, no, eso va a acabar con muchos puestos de trabajo. Yo creo que no, que va a crear un nuevo puesto de trabajo que es la persona que sepa utilizar esa inteligencia artificial o esos datos aplicados en este caso al turismo. Entonces la universidad ahí es muy importante, o el máster de inteligencia turística es muy importante para formar a gente que sepa utilizar esos datos y esas nuevas tecnologías aplicadas al turismo. Sí, els que estem a la universitat sabem, i a més se'ns incidís molt en això, de que els graus siguin generalistes, donen una formació generalista, però després busquem més l'especialització a través del màster. De totes maneres, el nostre grau de turisme té una cosa que jo crec que quan l'expliques per ahir la gent se queda sorpresa, que és el tema de les pràctiques obligatòries i remunerades, que jo crec que som un dels pocs graus, jo crec que, per dir l'únic, en tota Espanya, que té que els nostres alumnes ixen en pràctiques, i a més pràctiques que se'ls ha pagat. Clar, el següent pas és que isquen més especialitzats. Això és nou, que jo quan estudiava no estava... I clar, jo crec que és una cosa que la gent té que saber, no? Que és un dels grans avantatges que pot tindre de vindre a estudiar, així, de fer el grau de turisme en el nostre campus. Bueno, sobre les pràctiques, jo també soc subdirector de l'àrea de pràctiques en empreses, som la Universitat Espanyola que té major nombre de pràctiques. En el cas de turisme són obligatòries i, com bé ha explicat Lluís, remunerades, diguem, cosa que altres universitats no fan. Això es planteja algun problema en algun cas perquè alguns sectors no estan disposats a pagar, però estem lluitant ahir i crec que estem aconseguint-ho. Sí, jo crec que és important. Jo crec que és important també, home, per supost per a l'alumne, perquè si cobra, però guanya aquesta experiència i també dona un valor. Al final també el fet de que a l'empresa li costa diners... I que siga també atractiu per al treballador, per a l'alumne i per al treballador, perquè si tu fas unes pràctiques que no són remunerades, pues bueno, si damunt són obligatòries i no tens que cobrar-les, l'alumne o el treballador no té una motivació clara. Però també l'empresari, perquè al costar-li diners, tampoc no el tenies assentat sense... Ja procura treure-li profit dels diners que està gastant. I per tant li dona responsabilitat. I que n'hi ha que invertir també les persones que van a treballar en tu per a que es formen, per a que aprenguin, per a que tinguin una formació que sigui vàlida per a la teva empresa. Perquè si no... passa el que passa moltes vegades, que tens gent que no està qualificada, que no és professional i que pues, bueno, sempre està aquest problema de no, és que no es troba en hostaleria. No trobem personal? Bueno, no trobem personal perquè s'ha fet el que s'ha fet molts anys, s'ha pagat com s'ha pagat i no es troba el personal qualificat i motivat per a la faena. Sí, perquè trencar aquestes dinàmiques costa. Ens ha costat les empreses. De totes més, jo crec que... al final trobem empreses. Sí, sí, sí. Al principi de posar les pràctiques remunerades va ser un poc de xoc, però després les empreses també, bueno, i si ho fan és perquè trauen profit dels... Clar. I jo crec que és bo per a tots. Però jo crec que també és obrir una dinàmica, això, de trencar
determinades inèrcies en el sector turístic, no? De les sí, coses se paguen, està canviant també, a mesura que també se va qualificant el personal i la gent va entrant i sobretot a nivell de gestió de les empreses i tal, això està canviant també molt, que ja no és l'empresari tradicional que contratava d'aquella manera i tal, això ha canviat també un poquet, però segueix sent una pata molt coixa del sector, el tema de la gent qualificada, la gent professional i la remuneració apropiada al treballador. Molt bé. Simplement comentar-vos també el fet de que els nostres alumnes de turisme, és a dir, tenen que ocupar, diguem, els llocs de direcció o els llocs més qualificats, no? En el sentit que a vegades l'empresariat o determinats sectors pensen que un graduat en turisme pues, pot estar pues, en recepció o en un lloc així no, de més baix nivell. Estem parlant d'estudis universitaris. Hi ha altres estudis de turisme a través de mòduls en els quals, diguem, ahir pues, sí que el perfil ja és un altre. Ho dic jo per tal de donar-nos compte d'on estem. No sempre pensem que el sector turístic pues, són que si cambrer, recepcionista, no, si estem parlant de titulats en turisme a nivell universitari, que la seva funció va ser més bé directiva i de gestió. No? Sí, però això també és un repte per a l'hora de dissenyar els estudis i de preparar els estudis, de que també aquests alumnes o titulats aporten un valor afegit a l'empresa. I això també és responsabilitat nostra i també va per ahir el fet d'especialitzar-los i de que siguin fer-los experts. Sí, també forma part de l'alumne de que no és sols faig el grau de turisme i ja vaig a treballar, sinó que tens que és una formació contínua, sobretot les noves tecnologies i el sistema d'informació, això canvia cada dia. Entonces tens que estar actualitzant-te i intentar millorar en el teu campus per a poder optar a puestos de treball que normalment són exigeixen un poc més de qualificació. I després també el màster, jo crec que també suposa un repte, un segon repte, que és el tema de portar altres perfils al sector turístic, com per exemple enginyers. El sector turístic és un sector que ja dic, n'hi ha treball, se manegen molts diners, el repte és crear llocs de treball molt qualificats en aquest sector. Si tu veus, la majoria de les empreses, els puestos directius o puestos importants en grans empreses turístiques són o gent que ve del món de l'empresa, del món de l'economia, del món de l'enginyeria, gent que siga de base de formació turisme, n'hi ha molt pocs. Entonces és un repte formar a la gent per a que arribi a aquests puestos, perquè és un sector amb molt d'intrusisme, entre cometes, perquè pues, tot el món sap de turisme, tot el món li agrada el turisme i sobretot gent d'empresarials, d'econòmiques, d'advocats, se dediquen a puestos de responsabilitat en turisme perquè tenen una formació que poden compaginar Sí, però jo crec que el titulat en turisme té un plus que sí. Els altres no tenen. Això, jo sóc economista, no? Però en intrusisme se dona per fet. O sigui, tot el món pot muntar una empresa, sí, no vol dir una carrera ni tindre... I en el turisme també. Tot el món pot muntar. Però clar, ese plus, ese valor afegit, és el que tenim que treballar des de les universitats. No? Que els titulats en turisme, en realitat, siguin experts en turisme, controlen, tinguin... I formació general, però a part estiguen molt especialitzats en... I és el que parlem abans de les pràctiques, etcètera, crec que també és el que dona ese plus. Bueno, jo voldria destacar el paper que fan les administracions, és a dir, no sé si ens donen compte de que ajuntaments, diputacions, mancomunitats, governs autonòmics, és a dir, la quantitat de recursos que dediquen a campanyes, a formació i de més, o en aquest cas a col·laborar en el campus de Gandia per al tema de la càtedra de turisme intel·ligent, és molt important. És a dir, en això podem estar agraïts a l'administració. Jo crec que és el sector econòmic en el qual l'administració més recolzament li dona, almenys des d'un punt de vista visible, a nivell de
de participació en fires, de subvencions, de campanyes, és a dir, s'inverteix sí, molt per part de l'administració. També hem de ser exigents i també que no tot queden campanyes. Per exemple, el tema de les pràctiques, tu saps que ens costa moltíssim col·locar-los en les administracions. Jo crec que també és important exigir a les administracions o demanar-los que agafen gent qualificada i que agarren... Que els propis ajuntaments... com tu ben dius, és un sector en el que es gasten moltíssims diners. Està bé que n'hi hagi gent que sàpiga del tema que comencen a agarrar xavals jovens que... Però això, el mateix un poc que el que parlàvem en el tema de les empreses, també que les administracions públiques que aposten per gent formada en turisme per als puestos directius dels ajuntaments. Perquè normalment el que és regidor de turisme o tal és un càrrec polític que potser no té ni idea de política. És economista, és advocat, però... o és el que siga. Li donen tres pinzellades de turisme i en això tira avant. Darrere té un equip de tècnics i tal, però també se deuria apostar des de les administracions públiques per la gent que està formant-se en turisme, clar. I sobretot així en Gandia, que tenim una universitat, el campus... Però el que tu dius, els equips de tècnics, i aquests tècnics són els que al final, perquè els polítics passen, n'hi ha un demà ni un altre, però al final és cert que molt la política turística dels municipis moltes vegades marcat per aquest equip de tècnics que n'hi ha al darrere. Uh-huh. I el formar, i el anar agarrant gent formant en tècnics formats en la matèria, jo crec que és important i que és al final el que queda. Un paper que també compleix la càtedra és el tema de l'entrega o convocatòria de premis, és a dir, la càtedra convoca anualment una sèrie de premis, final de grau, final de curs, diguem, d'investigació, que permet que els alumnes, diguem, tinguin una opció en quant a obrir nous camins, és a dir, que així es tracta no de conformar-nos en el que tenim, sinó plantejar noves vies, i això a la via dels premis és molt important, perquè a l'alumne o al grup d'alumnes que se presenta al projecte li permet obtindre recursos econòmics, però també al mateix tenir un reconeixement de lo que està fent. Estem parlant d'innovar, d'aportar nous productes i nous serveis, i això la càtedra ho està fent. No? Molt bé, anem a deixar-ho així. Moltes gràcies a tots per vindre així al programa i moltes gràcies també a vosaltres per voler el programa d'avui.